Docs, el primer que farem serà entrar a Google, a l'adreça que ja coneixem, i ens identificarem amb el compte que hem creat. Entrem, ens demana si volem recordar la contrasenya, li diem que no. Una vegada dintre, entrem a dalt a la dreta al meu compte i li demanem, aquí tenim els serveis que tenim ara activats, en aquest cas el correu amb Gmail, el creador de pàgines, i aquí ens demana si volem provar alguna cosa nova. Diem que més, i aquí a la columna de la dreta, després de Blogger, Calendar, apareix Docs and Spreadsheets. Activem, ens demana el password, novament, sign in, diem que no, i ja hem completat l'alta. Aquest és ja l'espai de Google Docs, i en el proper videotutorial explicarem com moure'ns per aquest programa.